Bon dia. Bon dia, benvinguts tots a la segona fira de la coca sigilosa, ixa coca tan carletina, de la qual estem tots realment molt orgullosos nosaltres perquè és una coca que està molt bona i que sempre queda bé quan convides algú a coca sigilosa de Carlet. Bé, anem ja a donar pas, encara que ja els barracons estan donant ja coca a tots, però anem a inaugurar oficialment la fira i donem la paraula ja a la senyora alcaldessa Maria Josep Ortega. Bon dia. Com veieu, si l'any passat va ser un èxit, jo crec que enguany encara sabeu que és més èxit. Tot és que res, venia gent cap ací, gent de fora buscant aparcament. Això significa que la fira està sent un èxit, que la fira agrada a grans i menuts, i a forasters i amics, i que la fira, una altra vegada, tornarà a ser un esdeveniment important de la nostra comarca. Jo crec que els pobles ens sentim orgullosos del que som i de les nostres arrels. Avui és un dia que els carletins i carletines ens sentim molt orgullosos de la nostra coca sigilosa, però també de les nostres danses, dels nostres balls, del seginet i l'utensili que ha dissenyat la nostra veïna i que serveix per a tallar la coca. Enhorabona i gràcies per tindre aquesta idea que mira si està tenint projecció. Gràcies també a la Diputació de València per la subvenció que convoca i que Carlet ens acollim i que gràcies a ella es fa possible aquesta fira. Gràcies també a les ames de Casa Tírius, que amb la seva col·laboració, gràcies a elles tenim el xocolata per amullar avui la coca sigilosa. Gràcies també a la Reganyà, que avui és la coca convidada i que avui els carletins coneixem la coca tradicional d'Alzira. També ens convidaran a nosaltres perquè en Alzira coneguen la sigilosa, evidentment. Gràcies també per estar ací, alcaldes de pobles veïns, tot l'equip de govern que m'acompanya i que han estat ahir esforçant-se perquè avui isca el millor possible. Fundació Caixa Carlet, també moltes gràcies per estar ací. La cooperativa que amb el suc de quequi també s'ajuda a avui menjar-nos la coca. I a totes i tots, doncs, ah, bueno, i Mel Primo, no se m'oblida un mes, perquè quan comencen a anomenar sempre tenim el perill que s'oblide algú de si esteu ací. Com no, totes i tots, els mitjans de comunicació que han vingut a cobrir aquest esdeveniment, i com no, tots vosaltres, perquè tots vosaltres i els forts, que si ho fem és per donar un recolzament fort als forts carletins, que en els darrers anys estan, la veritat és que molt desdibuixats per culpa de les grans superfícies que estan acabant tenint-se comerç tradicional com era el forn. I ara ja, li seguís la paraula a algú o ho donem? Bueno, i ara el Trencall, la nostra associació cultural El Trencall de Vall, farà ací dalt una xicoteta exhibició dels seus balls. Carletins, carletines, queda inaugurada la segona fira de la coca sigilosa. Thank you.
Thank you.